Bona tarda. Bé, avui ha sigut un ple de finals de mes de maig bastant tranquil i sobretot en uns punts fàcils de resolució. Per un costat hem tingut des de l'àrea d'igualtat i de joventut la lectura del manifest del Dia Internacional sobre la LGBTI-fòbia. I bueno, ha sigut un manifest compartit, llegit pels diferents portaveus de grup, i que, bé, tal com s'ha pogut llegir, és una denúncia per a tot el que representa en aquest col·lectiu des del punt de vista d'agressions verbals, agressions físiques per grups d'intolerants, bé siguen gamberros, bé siguen polítics. Per tant, no està de més reconèixer que d'una manera o altra aquest col·lectiu l'han de fer visible i que, per tant, no ha de partir discriminacions. Per un altre costat, des de l'àrea d'obres públiques i serveis, s'han aprovat dos temes, en aquest cas un conveni de delegació de competències de salubritat pública al Consell Comarcal del Baix Ebre, pel que fa al tema de la mosca negra, i que l'Ajuntament de Roquetes ja ha complit amb el seu pagament, però també s'emplaça als diferents municipis que formen part d'aquest conveni, d'aquest consorci, de pagar la part que els pertoca, perquè si no, tot el que és el control de plaga de la mosca negra ja s'ha fet els que s'havien de fer fins ara, però d'ara fins endavant, si els ajuntaments no porten la part que els pertoca, tenim un problema perquè la prevenció de la mosca i, per tant, el seu tractament pot ser ineficient i que, per tant, tinguéssim de cara a finals de l'estiu bastants molèsties d'aquest insecte que no pica sinó que mossega. Per tant, animem als diferents municipis que van dir que acceptaven de formar-hi part, que posen els diners pertinents perquè si no això no podrà tirar endavant. Ja us dic que Roquetes sí que ho ha fet, però la resta de municipis estamos en ello, tal com han dit abans. Bueno, després, també un altre dels punts que s'ha aprovat és assignar competències sobre matèria de gestió de sanejament al Consell Comarcal, concretament és la cessió de la depuradora de Pilans, que és una depuradora que es va crear en aquesta urbanització creada fa aproximadament 25 anys i que sí que podem dir que, malgrat que és una urbanització que ara està molt ben vista i que, per tant, pues, bueno, hi ha molta gent que compra els terrenys per poder-se ubicar, ha sigut una font de mals de caps durant molts d'anys i que, per tant, aquí, des de l'equip de govern que ha estat, ens ha generat pues, bueno, una sèrie de problemàtiques, però s'han anat resolent, excepció de l'única que ens quedava, que era la depuradora de dalt de Pilans, en la qual l'Ajuntament se'n va fer càrrec en el seu moment, també l'Associació de Veïns, però era menuda, teníem problemes d'abocament de residus al barranc, etc etc. Bé, esperem que ara en esta sessió d'esta depuradora al Consell Comarcal poguéssim també nosaltres, des del punt de vista de control de la depuradora, estar una mica més tranquils i també tindre, en aquest cas, el suport del Consell Comarcal, que és qui té la competència i, per tant, els equips per a poder gestionar-ho d'una manera millor. Per tant, se fa per bé i esperem que bueno, la depuradora en qüestió no ens genere aquells problemes que ens havia generat fins ara. Bé, per últim, s'han aprovat diferents punts de l'àrea d'Hisenda i Activitat Econòmica. En aquest cas és reconeixement de factures extrajudicials. Això sempre n'hi ha. Sí que ens vam pretendre, quan vam entrar a govern ja fa tota una sèrie d'anys, que les extrajudicials fossin les mínimes factures possibles. I així ho hem anat fent, ho hem anat reduint i dir-los que quan vam entrar a governar les factures judicials eren de milers i milers d'euros. Ara estem parlant, per exemple, d'aquesta última de 8.000 euros. Sí que, malgrat que se'ls va detrás dels proveïdors, sempre n'hi ha algun que presenta factures fora de termini, per tant, any vençut. I això t'obliga que, clar, s'hagin de pagar i se regula per mig del plenari en l'aprovació. Per tant, d'aquest paquet de factures que t'han entrat a partir del mes de gener, que corresponen a actuacions de l'any anterior, que es puguen aprovar i que, per tant, se puguen pagar. Perquè si no s'aprova, evidentment no es podran pagar. Malgrat que ja els dic que no és per falta de calaix, falta de diners a l'Ajuntament, sinó per retard de presentar aquestes factures per part dels proveïdors. I bé, un altre dels punts que s'ha passat, que en la qual hasta ara no ho havíem passat perquè la intervenció que teníem tampoc ens ho demanava perquè no ho considerava pertinent ni precís, són les bases per al concurs que han de regir el concurs d'aparadors de Ciutat de Roquetes per a festes majors. Bé, l'interventor ha volgut que ho passéssim perquè ha decidit que sigui el plenari que decidís que no la Junta de Govern, així ho han fet i per tant, doncs, bueno, el tràmit és un tràmit administratiu i bé, i ho han passat. Bé,
A part d'això, sí que vull comentar una sèrie, en este cas, de preguntes que s'han adreçat aquí des del grup socialista, que volem, des del grup d'Esquerra Republicana, volem fer-hi una mica de, bueno, a part del que diu l'alcalde, de resposta. Resposta ja política, no des del punt de vista tècnic, perquè malgrat que aquí hem volgut disfressar-ho de que era una proposta tècnica, mentida, perquè era una proposta totalment política i de desgast a govern. Així mateix. Passa que la paraula la tenia l'alcalde i, per tant, és l'alcalde qui respost. Però jo, com a portaveu del grup, vull manifestar-ho. Ha sigut una intervenció política, no una intervenció tècnica. I per què dic política? Primera, perquè ens arriba un interventor fa 3 mesos. Ell posa les seves condicions, que ens sembla perfecte, però aquesta casa fa molts anys que funciona. I, per tant, ja sabem, a nivell de les àrees, on tenim problemes de personal i on no els tenim. Evidentment que l'interventor té tot el dret de demanar una persona, etc, etc. Però també nomenar una persona amb aquestes característiques tècniques requereix també, primer, fer unes modificacions de les bases de personal, de contractació, ha d'anar a pressupostos nous, s'ha de veure si hi ha diners, i després hi ha una cosa que ells se n'obliden, els del Partit Socialista, perquè en això ells de ficar llenya ne saben molt, però després de gestionar este foc no en saben. Què és el següent? Resulta que el seu govern de Madrid, una de les coses que ens fica en condicionant damunt dels ajuntaments és el tema de la relació de llocs de treball, és a dir, no pots contractar en funció més personal en funció també dels treballadors que tingui l'ajuntament i de la població. Per tant, estem lligats de peus i mans, no podem això créixer exponencialment o com a nosaltres ens agrada. Per tant, és una de les coses que s'hauria de mirar, veure si fa falta, perquè també en aquest cas els polítics tenen molt a dir, encara que l'interventor pugui dir el que vulgui, perquè no és només l'àrea d'intervenció que té problemes de personal. Ens trobem en altres àrees, que avui justament ho estem comentant en Junta de Govern, de l'atenció administrativa que hi ha dins de la casa pel volum de feina que genera la mateixa administració per fer 50.000 papers d'una mateixa cosa. Per tant, alerta en el que es diu aquí molt frivolament damunt d'una taula de plenari, perquè sabem com estem. Per tant, una cosa és el que digui l'interventor i l'altra el que decidís que l'equip de govern si fa falta o no fa falta. Perquè, clar, d'interventors hem tingut molts i, per tant, tothom coixeja d'una pota o altra. Què vol dir això? Que, bueno, ell demana això, però és que els altres interventors que han tingut fins ara no ens ho han demanat. Per tant, és el seu punt de vista. I és parlar-ho, dir-ho i, sobretot, comentar-ho, perquè encara no hem tingut temps de comentar-ho l'interventor. Primera, això. I segona cosa, que en este cas l'alcalde ha sigut molt prudent, cosa que quan s'acaba el plenari li he retret, és que no es pot tractar a l'alcalde de Dropo. No es pot tractar l'alcalde de Dropo. Per tant, això és una falta de respecte a l'alcaldia que no té nom. No té nom. Posis a treballar. Com si l'alcalde estés aquí contínuament assentat a la butaca mirant sèries de Netflix. Però què s'ha pensat? Quan un és alcalde i quan un està al govern, estàs les 24 hores del dia tots els dies de la setmana, perquè el telèfon primer que no et para i després la gestió del dia a dia és brutal. Que no mos vinguin sopars de duros de personatge, perquè és així, hem de dir-ho així, de tractar a l'alcalde d'esta manera. Què s'ha cregut de dir l'alcalde que es posa a treballar? Com si no estés treballant. Potser ells haurien d'agafar, començant pel grup socialista, de vindre més sovint a l'Ajuntament i d'anar veient com funciona esta casa, perquè brillen per l'ausència. Sí que venen a les comissions i venen als plenaris, però després, si t'he vist no m'acuerdo, i ho dic. Per tant, no sé qui s'haurà de posar a treballar, perquè al final de mes també cobren. D'acord? Per tant, ho dic perquè ens trobem que sempre van disfressant-ho des de la part de vista des del punt de vista tècnic, però és desgast polític. I per tant ho denuncio aquí. Si ells en aquest cas volen fer desgast polític, doncs nosaltres també ho farem. És així. I que no ens excusen de dir que no, que és tècnic i com si no ens haguéssim d'ofendre. Però ja s'ha dit. Per tant, és molt greu acusar l'alcalde de Dropo. És molt greu. Però, claro, tranquils que no demanaran disculpes perquè això en ells suposa rebaixar-se massa. I en aquest tarannà i en aquesta manera de dir les coses, el grup socialista s'està ficant a la mateixa alçada de quan van començar els primers anys de l'oposició en el seu portaveu, que justament actuava de la mateixa manera. Només els cal dir que van baixar de 6 regidors a 3. Jo només ho avanço. Moltes gràcies.